Bé, la veritat és que l'experiència com a alcalde està sent molt interessant, molt intensa i molt interessant i especialment molt gratificant perquè certament poder fer coses importants per al poble, per a Meliana, jo crec que és la màxima aspiració de la gent que ens dediquem a aquestes coses. I veiem com ha anat transcorrent la legislatura i els resultats que anem obtenint, la veritat és que l'equip complet estem tots molt satisfets i especialment jo com a alcalde la pena. En resum, la veritat és que des del primer moment es va posar a planificar i en diferents aspectes hi ha vist tots molt importants, inclús explorant els temes de projectes europeus, que era una assignatura pendent, i jo crec que això ens ha donat molt d'impuls per a poder anar desarrollant la legislatura. Aleshores, hem treballat molt en l'àmbit urbà, hem aprovat ja el document estructural de la Generalitat Urbana, pública, que era un treball que estava pendent i que és molt important perquè juntament amb la llei de l'Horta i la desenvolupament de l'Horta i la versió territorial de la infraestructura general també ha fet que d'alguna manera tanquem l'ordenació del territori de Meliana i estem actuant molt a nivell també del tram urbana. Hem fet diferents actuacions de millora de carrers, de vides, la zona de la Regosa, hem esperat d'alguna manera que era teixida cap a la Regosa, que hi ha un tema urbanístic que està pendent en una casa. Després el tema de les voreres i la ciutat que va treballant. Ara anem a obrir el carrer València i tot el que diguem el carrer València, el carrer Villenlloc, que és la trama oest-est, van millorar de manera important. I després també el tema urbanístic i de la trama urbana també van afegir-se actuacions d'altres administracions que van complementant i tenen molt de potencial. És que tot això està molt avançat, però es tratarà tot a l'hora. Al remat, jo crec que el pas de compromís en aquesta legislatura ha suposat planificació, treball i uns resultats que van suposar un canvi important.